les hores se m'escapen entre els dits. Només amb tu, les hores passen ràpid. Només amb tu, només amb tu. Només amb tu. Mai he sabut el que pensava. Animal ha estat el grup revelació de la temporada amb els seus ritmes festius i han omplert totes les sales i han sonat a tots els festivals. I bla, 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 bla. Tot això ja ho sabem, però ara, com a espectadors, volem saber més. Bona tarda, Gerard, i benvingut a l'entrevista a l'espectador. Què tal? Bona tarda. Hem preparat una entrevista picadeta per tal de saber més de tu. Començarem amb un test ràpid i després passarem a les preguntes que ens han enviat els espectadors. Vale, que guai. Primera pregunta. Qui ets? No com a músic, sinó com a persona. Qui és el Gerard Animal? Bueno, crec que dia a dia soc una persona més introvertida, a poc. Quan era més petit no tenia cap vergonya i tot això, i crec que amb la música m'he anat tornant una persona més meva i res, crec que soc amic dels meus amics encara que els conegui de fa 2 dies i res, soc una persona que vol explicar històries, sempre m'agrada estar explicant les meves històries de quan tenia 15 anys o no sé, i res, crec que soc un romàntic perquè em ve de família així, de pares molt hippies, entre cometes. I res, un enamorat de l'amor, de la música, sobretot. Des que tinc 3 anys que m'he quedat a escoltar música i tot, i a dia d'avui soc un enamorat de la meva feina, entre cometes, perquè no sé si pot dir feina quan és una cosa que estimes tant i res. Crec que soc això, una miqueta introvertit, però amb ganes de cantar i amb ganes de fer música i una persona que a dia d'avui em desvisc per la devoció que és la música. Què et sembla si jo et pregunto què faries si no fossis músic? Imagina't. És a dir, posem un escenari en el qual el Gerard no fos músic. Què faries? Bueno, segurament perquè vaig estudiar disseny durant 6 anys i vaig fer un grau mig de disseny gràfic i un grau superior d'il·lustració i així que jo crec que seria il·lustrador de premsa, segur, perquè era el camp que més m'agradava, la il·lustració. El dia al màxim amb la mínima expressió, no? Al final la il·lustració de premsa és il·lustrar un article ràpid perquè són projectes que et demanen a 3 dies vista, per tant és il·lustració ràpida i segurament em dedicaria a la il·lustració i si no és de premsa de novel·la. Sempre m'ha agradat el món del dibuix i del disseny. Per tant, no descartes, potser si algun dia deixes la música, doncs tornar en aquest camp? No seria algú per descartar, segurament. No sé, potser intentaria provar alguna cosa nou, per exemple, ara em crida molt l'atenció la fotografia i coses així, però el disseny és una cosa que sempre des de petit he pintat i tot, i segurament acabaria fent això, il·lustració, disseny o alguna cosa així, o ara potser més amb els temps que corren el disseny web o alguna cosa aplicat més a aquesta època. Però no ho descarto. I si m'haguessis de recomanar un llibre o una pel·lícula, quins em recomanaries? De llibres soc superfan, perquè és fàcil d'entendre, de l'Albert Espinosa. M'agraden molt els seus llibres, m'he llegit tots, menys el Món Groc, m'he llegit tots. Així que tot el que seríem tu i jo si no fóssim tu i jo és un dels llibres que més m'agrada, al igual que si tu em dius vine ho deixo tot però direm vine. I de pel·lícula, no sé, m'agraden molt aquestes així en plan Snatch, Perros y Diamantes exacte. I no sé, d'aquest tipus així de màfies i una mica de suspense, amb humor per allà ficat. Però també soc superfan de Pixar i de Disney perquè ja vinc del dibuix i et recomanaria Cómo entrenar a tu dragón. Bona. Val. D'allò preferit a allò més odiat. Quina és? Ens agradaria que ens cantessis la cançó que per tu és la més odiada. No teva, sinó una cançó que diguis, ostres, quin horror. La més odiada? Uau. No sé. Ara és com si hi haguessin moltes, no? No sé. No sé, la més odiada seria alguna que faltés molt al respecte, en plan, no, d'aquestes de reggaeton supermasclistes que tracten a la dona d'algú material, no? Sí, algú lamentable, no? I
per sort no em sé ninguna, no? Però algunes n'he sentit por ahí de festa. Per tant, no te la sé cantar, millor per mi. Bueno, perdoneu. I la millor cançó per mi, de moment, segueix sent una cançó d'un cantautor que és el Kanka, que es diu Canela en rama, i per mi és la millor cançó que he sentit mai d'amor, no? Perquè parla com de tot el que deixes, o sigui, va dient jo que sempre havia sigut impuntual, ara sóc puntual, tot el que et converteixes quan t'enamores i res, em semblava magnífic com ho fa, com vesteix la cançó, tota la cançó en si, ell és un personatge increïble, vull dir, amb una forma i amb un pes increïble, per tant, Canela en rama del Kanka, segurament és aquesta la meva preferida. Molt bé. Tenim el costum de fer una pregunta que és la mateixa per tothom, que és quina és la teva salsa preferida? La salsa? La bolognesa de ma mare, segurament. És que la meva mare. No, perquè ma mare és cuinera des de sempre. I cuina increïblement bé i res, crec que la bolognesa de ma mare és sublim. Si no, la sopa que fa també és... Algun dia us convido a dinar. A ella li encanta, vull dir, convidar gent, o sigui que això. Vale, de la cosa més preferida, doncs anem a buscar una preferència, no? Okay. Imaginem-nos que Animal no existís. En quin grup t'agradaria tocar? O cantar, o formar-ne part? Així, del món? Del món. Pots escollir des d'un grup d'aquí a un grup internacional? Jo crec que m'agradaria molt anar amb un artista americà i aprendre anglès i rotllo del tipus Bruno Mars o alguna cosa així. Encara que fos de corista o amb la pandereta allà darrere. No sé, m'agrada molt la música americana, m'agrada molt el que fan ells, com produeixen com això, així que... Però així d'aquí, de Catalunya, no sé, crec que m'agafaria algú molt així, molt també de cantautor, com parlàvem abans de Joan Dausà o alguna cosa així, agafar un cantautor d'aquí i anar-me'n amb ell també a rodar, no? I veure com és algú més d'un artista així, més de cançoneta i tot això. O lo más grande o algo más, més petito. Minimalista, no? Tenim amb llocs amb coses preferides. Quin és el teu lloc del món preferit? De moment, Menorca. Jo porto 8 anys anant cada any i de moment Menorca té els llocs més guais que he trobat. Tampoc són molt de viatjar, però Menorca és un lloc que sempre m'ha agradat anar, encara que sigui 5 dies, i me'n vaig 5 dies allà. I això ara sí que està molt massificat i m'agradaria trobar un altre lloquet, un altre lloc que pogués anar, així que de moment per coneixement és Menorca, si no, la meva habitació, aquí, on esteu, aquí passo hores i estic tot el dia això, entre responent mails o el que sigui i fent molta música. Així que Menorca... Laboratori. Sí, és com la meva cova, al final. I aquí realment estic super a gust, o sigui que... Vale, ara una pregunta una mica més profunda, una mica transcendental. Gerard, què et fa por? Què em fa por? Potser el que em fa por és el que no se m'entengui al final, no? Que parlàvem abans quan estàvem xerrant. El tema de que la gent entengui que nosaltres ens dediquem a la música i que no venim a molestar ni venim a agafar un lloc que no ens pertoca, sinó que nosaltres ens dediquem a la música i estem encantats de formar part de tot això i que estem cada dia treballant per estar on creiem que hem d'estar i em faria molta por que es malinterpretés, sobretot la incomprensió de la gent, no? Al final de que, no sé, em fa por que al final no et conegui la gent, o d'alguna manera no conegui en el sentit de fama, sinó a tu com a persona, que és el que parlàvem abans, que d'alguna manera la gent entengui qui ets i com t'agrada treballar en la música i que som, ja no només parlant de mi, sinó d'Animal, al complet, la part del management, el dissenyador, el fotògraf amb el que treballem, tot, som gent que ens dediquem cada un en el seu apartat al 200% i crec que m'agradaria que això, que no sentir aquesta por, no? De que no s'entengués. A vegades dona com molt respecte i es converteix en por. És respecte però s'acaba convertint com en una por que estàs allà dient no vull que se'm malinterpreti. No. Però és això, no sé, crec que seria per aquí. No sé, mai he tingut por al fracàs ni res així perquè entenc el fracàs i sé perdre, crec, normalment. Però
Però això, bàsicament això. Ja sabem que ets un músic amb talent, que Animal li està anant tot collonut, però posem-nos en una tessitura en la qual jo et pregunto què preferiries? Ser un músic amb talent i no ser reconegut o ser un músic reconegut sense talent? No, clarament no ser reconegut i tindre talent, perquè al final és quan disfrutes del que fas, quan tens no talent, sinó per mi el talent recull com moltes coses, no? Inspiració, creativitat, no sé, ganes de fer el que estàs fent, llavors el talent és com una paraula que defineix aquest grup de coses. Llavors si a mi em treus la inspiració, em treus la creativitat, bueno, m'enfonsaria com a artista, segur, encara que no fos reconegut o reconegut. Per tant, segur que triaria tindre talent i fer el que m'agrada, encara que ningú ho veiés o no arribés a la gent d'alguna manera. Et portem a una illa deserta i et diem, Gerard, escull una cosa que et vulguis endur. Què t'hi enduries? La guitarra, segurament, segur. Segur que m'emportaré una guitarra o alguna cosa així. No diré el mòbil per trucar i que em vinguin a buscar, saps? Però no, la guitarra. Vull dir, fent la tip, no? Sí, segur, per poder estar entretingut o no sé. Important, no? Sí, i si m'han de venir a buscar poder passar el temps d'alguna manera, perquè al final si estàs a una illa segur que pots trobar algú per menjar, espero, i fer aigua d'alguna manera, i això jo crec que com a objecte més preciat per mi seria la guitarra, segur. Fent honor al nom del grup, de la banda, quina és l'animalada confessable més gran que hagis fet mai? L'animalada confessable més gran que he fet mai... crec que l'animalada més grossa va ser un dia que em vaig passar bevent molt abans d'un concert. Jo tocava amb el Quadrat i em vaig passar a 4 pobles. I vaig posar en plan superdivertit i que guai tot, però quan va arribar el moment de tocar la guitarra no sabia posar la mà sobre la guitarra. O sigui, era com... Em mirava la mà i no sabia fer acords amb la guitarra i ho vaig passar fatal. I va ser l'animalada més grossa de passar-me de voltes, però el moment que més vaig aprendre a saber que no vull tornar a passar per allò perquè va ser horrible. Però res, seria alguna cosa així. Sempre jo crec que les animalades més grosses són de borratxera i de festa, no? Por ahí liant-la. Per tant, és possible que si jo et pregunto què és el pitjor que t'ha passat sobre l'escenari, la resposta sigui la mateixa, no? Sí, és que va ser super dur, perquè clar, m'agrada fer-ho bé i tal, però també estàs allà, portes moltes hores després de les proves de so, vas fent una cerveseta, una altra, tal, i aquell dia celebràvem alguna cosa, me'n recordo que era l'aniversari d'un d'ells, i va, tal, no sé què, tal, i llavors és que quan puges a l'escenari i no pots fer el que t'agrada bé, és com... No sé, sí, exacte. No sé, me'n recordo quan era més petit i tenia 17 anys, per això que et fumaves els teus petes i això, en plan. I vaig començar a tocar la guitarra i quan em fumava un peta o alguna cosa així, em costava molt tocar la guitarra. I vaig deixar de fumar petes perquè no estava a gust quan anava així com fumant, no? I va ser el mateix, en plan, quan em va passar allò va ser en plan, hòstia, no, prou. Sabem que tothom canta a la dutxa. Però la pregunta és, Gerard, tu què cantes a la dutxa? Saps què? Mai canto a la dutxa, tio. Em fa molta vergonya fer capel·les. Però si cantés cantaria Paolo Nutini o coses així, que em xifla, soc superfan. I això, però no sé per què, mai canto a la dutxa. És com... Per si algú et sentís, no? Sí, no sé, és com... I mira que els meus pares a vegades els sento cantar i tal, no? Però no. Mai canto a la dutxa, no sé per què. En veritat, estic allà, crec que potser és un moment també com per mi de relax. Em foto dutxes de 10 i 15 minuts, no? Estar allà sota l'aigua. I és com el moment d'estar allà i com després em passo tot el dia cantant aquí i tot això, suposo que la dutxa és com el moment de parar. Ja com a última pregunta abans d'entrar amb les preguntes que ens han enviat, si fossis un espectador com jo, què li preguntaries a Animal? Bueno, potser preguntaria com ha anat tot això d'Animal, no? No la pregunta aquesta de, bueno, d'on surt el nom sinó com ha anat la història, com ha sorgit una mica tot, la part més realista d'Animal. I seria aquesta la pregunta, una miqueta. I abans d'anar a l'altre grup de preguntes, la resposta quina seria? La resposta seria o sigui, la part més real és que ha sigut un procés supernatural, sobretot amb l'Armengol, que és el bateria i el productor. I va ser un procés supernatural
d'això, de talent, al final, que deia, no? De creativitat, d'inspiració, de trobar-nos els dos, inspirar-nos els dos. Ell va començar a composar cançons perquè va veure que jo les podia cantar i jo vaig escriure més cançons perquè volia que ell me les arreglés. I al final d'aquí surt també més enllà de les paraules i és tot el grup. En cap moment va haver refred en la gravació del disc, per exemple, no? La gent a vegades pregunta, però bueno, los músicos de dónde salen, no? I me'n recordo el Joel i el Carles que van vindre a gravar els vents del disc i vam anar a dinar a un japo i ens vam anar por ahí i va ser tot com supernatural. Semblava com que ella estigués... És com una mica flipat, però semblava que ella estigués escrit que anàvem a fer una gira junts i que ja hi havia d'haver bon rotllo de bon principi. No? A vegades un músic que ve a fer com músic de sessió és com més fred, no? Bueno, gravo això, tal, o sigui, bon rotllo, però no hi ha aquest feeling de seguida. I això, jo crec que em preguntaria això perquè és guai, això, perquè va ser molt sincer tot, no sé, la gent no gravava res que no volgués gravar, nosaltres no vam forçar res, i va ser un procés supernatural, inclús el treballar amb èxits ha sigut un procés supernatural, i tot ha sigut com molt, no sé, no fàcil, perquè hem treballat molt i hi ha hagut complicacions com en tota feina, però molt natural, no m'he vist fent alguna que no volia fer, o no sé, des de les entrevistes fins als directes, fins als acústics, no sé, gravar el disc, tot, no sé. Ha sigut molt guai, molt guai. Bon equip, no, diguéssim? Sí, ha sigut una borrada. I tinc moltes ganes de gravar el segon disc o el pròxim treball per tornar a passar per aquest procés, però ja amb més confiança amb tots i amb l'experiència de conviure. Al final. Molt bé. Per seguir l'entrevista tenim un seguit de preguntes que ens han enviat els espectadors per tu, Vale. de les quals n'hem fet una selecció. Vale. Comencem amb la pregunta de la Sara, que ens l'envia des d'Instagram, i ens diu: què no faries mai? No faria mai, en general, no? Suposo que és. Sí. No sé, què no faria mai? Uf. No sé, després és típic, no? Mai diguis mai i després ho acabes fent, no? En plan, però... no sé, potser escriure una cançó, això, com deia abans, masclista o buscant, no sé, o mai... El que mai crec que faria és molt cru, això, però és com suïcidar-me. Dono molt valor a la meva vida, en plan, no? I mai marxaria d'aquí així perquè sí, o no sé. És com molt emo, no? Però en el sentit de que... O el contrari, no? Anti-emo, no? Sí, exacte, és en el sentit de que, no sé, que mai voldria marxar i faria que la meva vida durés 1000 anys per viure-ho tot el que pogués i, per tant, fer-ho tot i no deixar-me de fer res. Per tant, mai voldria marxar, simplement. També ens ha enviat una pregunta en Pau des de Segur de Calafell i la pregunta és la següent. Ets més de cine o de teatre? Soc més de cine perquè mai he anat al teatre i és una que vull fer des de fa molts anys i mai... Crec que al teatre aniré quan algú em recomani millor, en plan, vés a veure aquesta que t'agradarà perquè et conec i això t'agradarà segur. I per tant soc més de cine de moment. Ara també amb això de les sèries m'he tornat més, no? Hi ha això del Por Dede i tot això. I soc més de cine de moment, però m'encantaria aficionar-me al teatre i crec que té molta més vida perquè al final és real, tens l'actor davant, és com la música, no? És com si ets més del CD o del directe, per mi és com això una miqueta. Del cine és com més el CD i el teatre és més el directe del cine. I ja per acabar tenim una pregunta que t'ha volgut fer el nostre amic Xavi Canalies. Toma ja. Aviam. La meva pregunta per en Gerard és la següent. Gerard, posem-nos en situació. Imagina't que el món s'acaba, però tens l'oportunitat de salvar-te i anar a viure a un altre planeta. Tu, més un animal. Quin animal t'emportaries amb tu i, sobretot, per què? Vale. Triaria segur un mono. Un mono. Sempre he sigut superfan dels monos i no sé, perquè els trobo com... És el més semblant a un humà, però amb la part més animal de totes, amb instints, amb tot, i no sé, quan dibuixava això i indicava sempre il·lustrava monos i em xifra. Té gràcia, perquè també com el mote de Goku que he tingut des de petit, des dels 5 o 6 anys,
el Goku ve tot d'una llegenda que és del rei mono i és com sempre ho he tingut com molt present i triaria un mono perquè és com un humà però és molt més sincer i és molt més instintiu i per tant, no sé, a part té gràcia, un mono. I m'agrada molt, no sé, crec que m'emportaria un mono segur. Ens envia una pregunta al Bernat des de la Seu d'Urgell, que és aquesta. Vale. Hola, sóc en Bernat i tinc una pregunta per Animal. Tens algun tipus de ritual o superstició abans de sortir a cantar? Gràcies. Vale. A nivell de banda, va sortir una història molt graciosa i que amb això de que ens trobàvem com que la penya com si ens haguéssim tornat famosos. Clar, nosaltres portem 4 mesos i no ens considerem com a tal, no? I va sortir com una conya allà amb això d'una història que sempre... Bueno, va ser una broma. I ara abans dels concerts fem com una càrrega tots, i llavors abans de sortir a l'escenari cridem putes i barcos per una xorrada que un dia se'ns va estirar la broma. Això com si nosaltres, és que, vull dir, en veritat, no sé, vull dir, la cosa va com va i realment en el món de la música és molt difícil rentabilitzar-ho, no? I monetitzar la música, és supercomplicat, realment encara... Estem en un moment que encara és molt d'impàs, no estem vivint d'animal ni res, no, encara. Esperem que sí, que el dia de demà sigui la nostra feina, que puguem convertir-ho en una empresa, de veritat, i fer que el grup tingui treballadors, que la gent estigui amb un sou i que es puguin dedicar a la música com nosaltres creiem en la música, simplement. Com un ofici digne. Exacte. I a partir de la conya aquesta amb el grup fem aquest crit. Jo tinc la mania de que sempre el pantaló haig de portar un matxero. No sé per què. Sempre porto un matxero a la butxaca. I això és la meva mania. Mai surto a cantar sense un matxero a la butxaca. Doncs molt bé, ha estat un plaer haver tingut aquí amb l'espectador. I abans de marxar sempre fem un recull final de l'entrevista, que és en la nostra llibreta d'artistes, fer-nos un dibuix de l'espectador que més t'hagi sorprès. De l'espectador que més m'hagi sorprès? Sí, o del que més recordis, o que diguis, ostres, estava a l'escenari i vaig veure tal persona que em va deixar descol·locat o que em va... Vale. Aviam, què me sale? No puc dibuixar un mono? No. Pots dibuixar un mono, si vols veure un mono. Ahí va. Fantàstic, Gerard, doncs moltes gràcies. Et desitgem molta sort. Ja vaig, merci. I et proposem un brindis final per agrair l'entrevista i desitjar-te Salut. moltíssima sort. Molta sort per vosaltres també, que mola molt.